Aquí el primer problema que hem tingut sempre és entre els convenis de Catalunya i els convenis estatals. No tenen res a veure, és a dir, moltes patronals a Catalunya han intentat sempre aplicar convenis d'àmbit estatal perquè són més baixos en condicions salarials i en condicions socials. Per què? Perquè es fa molt lluny i es fan sense tenir en compte la realitat de Catalunya. El 40% de la nostra afiliació és favorable a la independència i votaria sí en un referèndum. 40%. El 42% està per un canvi de model, seria pel model federal. I només el 18% estaria conforme a la situació actual d'autonomia. Per tant, com veieu, hi ha molt interès i un bon posicionament. Clar, quin és l'interès nostre? El del grup que jo represento dins del sindicat, que és els sindicalistes valents de la República Catalana, que el 40 creixi. I que si hi ha d'haver el referèndum el dia 1, sigui més del 40 el que vagi a votar sí. I per això estem treballant, a dins i a fora del sindicat. La nostra idea és sensibilitzar els treballadors i les treballadores perquè en la independència hi guanyen i no perden. El sindicat el que tenim la capacitat és d'organitzar la gent per disputar, per negociar. Per tant, si no tenim gent afiliada, no podem tenir aquesta disputa. Què ens ha passat en els últims anys? Que la crisi ha estat tan dura que s'ha establert molt entre la classe treballadora el sálvese quien pueda. D'acord? Entre les reformes laborals que han permès el que deia l'Òscar, de convenis segregats d'empresa, i que la patronal ha intentat la negociació individual per sobre de la negociació col·lectiva, ens ha afeblit. Volia comentar una cosa només. També com s'ha afeblit o s'ha intentat afeblir la reivindicació social i el sindicalisme. La llei Mordassa, no? Que és la que es porta a jutjar sindicalistes pels piquets de les vagues generals i d'altres vagues. Però és condemna i multa. És la resposta que va trobar el govern central, en aquest cas, el govern espanyol, per evitar que hi hagués mobilitzacions davant de les mesures que estava posant brutals en el moment de la crisi. Al principi de la crisi hi havia més mobilització i els sindicats organitzaven. Els sindicats han seguit organitzant la mobilització, però què ens ha passat? Que no sempre s'ha seguit la mobilització, malgrat que l'organitzaven igual. Hi ha gent que se li estava demanant 7 anys de presó pel simple fet d'estar en una manifestació o fer en un piquet a les portes del seu centre de treball i això no pot tornar a passar a cap estat. Som dels pocs estats, podríem dir, democràtics, que hi ha més de 300 sindicalistes que poden anar a la presó pel simple fet de defensar el dret a vaga. L'11 de setembre del 76 els carrers no els va omplir a les empreses. Avui sentia que el senyor Gai de Montellà tornava a criticar i deia que la llei, doncs, la reforma express del reglament del Parlament era una salvatjada jurídica. Jo aquest senyor no l'he vist mai en una manifestació, doncs, de l'11 de setembre, no l'he vist mai en una manifestació demanant, reclamant millores socials pels treballadors. El que sí que l'he vist els últims anys és demanant reformes que anessin en contra dels treballadors, demanant que rebaixin les pensions, demanant que rebaixin els subsidis de la gent que està a l'atur i demanant, doncs, que retallés el poc estat del benestar perquè ells tinguin més beneficis. Primer, ja estem censurant el paper que s'està fent actualment la Guàrdia Civil. Ja han fet comunicats de les direccions dels sindicats i en el sentit aquest, de suport al Joan Ignasi, en contra de la intervenció. Aquest senyor l'acusaran segurament perquè el jutge és un senyor molt divertit, aquest del jutjat número 13 de Barcelona, és un fatxa. No, és així, han portat el cas allà perquè aquest jutge és un fatxa. És així, no hi ha un altre tema. La República, i vaig acabant i entrem, ha de servir per avançar també amb la democràcia. I ha de servir, i enllaço amb una cosa que deies tu al principi, ha de servir perquè cap entitat que tingui uns postulats democràtics, que és que els pobles s'autodeterminin i puguin ser el que vulguin, no hi hagi cap ajuntament que no els deixi cadires per celebrar un acte.